Bon dia, bon dia, bon dia al dematí. Cantem les dents després de dinar. Tu pots ser, potser hi seràs. Sí, digui'm. Hola, iaia. Hola, ratolina, com va tot? Molt bé, com sempre. Encara segueixen igual? Sí, i tant. Recollim les engrunes, recollim. Tens allò que et vaig encarregar? Sí, ja ho tinc. Ho rebràs d'aquí a poquet. Quin dia fa. Fem una vila, anem. Fem una... Què és això? No veuràs tu? Vinga. Les cançons de la Damaris poden causar addicció. Cantar en excés pot provocar felicitat. Consulteu l'agenda de concerts.